Plantejat alguna vegada com es vivia dins d'un palau del Renaixement? Avui us explicarem com era el dia a dia al Palau Oliver de Boteller en aquesta època. Aquest edifici és un dels exemples més destacats de l'arquitectura renaixentista a Tortosa. I a més, veurem com aquest palau reflecteix el pensament humanista, és a dir, una manera d'entendre el món que situa l'ésser humà, la raó i el saber al centre. Aquest palau era propietat d'una família noble i amb formació de Tortosa. Formaven part de l'elit social i intel·lectual del moment. Donava molta importància a l'educació, la lectura i el coneixement. Per a ells, aprendre era una forma de millorar com a individus i com a societat. Per aquest motiu, el palau no era només un lloc per viure, també estava pensat per a activitats intel·lectuals. Era un espai dedicat a pensar, estudiar i intercanviar idees, un lloc on la cultura formava part del dia a dia. Als salons s'hi reunien juristes, professors i membres de l'Església. Eren persones amb formacions que compartien els seus coneixements. Allà conversaven sobre política, cultura i filosofia. També parlaven de temes quotidians i de la societat de Tortosa. Aquestes trobades s'assemblaven molt als diàlegs dels col·loquis de l'exínia ciutat de Tortosa, on es tracta de la ciutat, la cultura i la societat. Per això podem dir que el palau actuava com un centre cultural, un espai on circulaven idees i coneixement. Tenir llibres en aquell temps era un signe de riquesa i cultura. No tothom en podia tenir. Al palau es llegien obres com Tirant lo blanc, una història que barrejava aventura i realitat. I també la teoria de Tormes, que ofereix una visió crítica de la societat. Aquestes lectures ajudaven a reflexionar sobre la societat, la moral i la vida. Al palau també s'hi podia celebrar banquets i reunions. Eren moments importants de la vida social per a la família noble i altres membres de l'elit de Tortosa, com juristes, eclesiàstics i intel·lectuals. També s'exhibien llibres i obres d'art per mostrar el nivell cultural i la riquesa. El dia a dia estava molt organitzat i girava al voltant de l'aprenentatge. Al matí, els homes de la família i alguns joves de l'elit estudiaven llatí, grec, història i filosofia. Aquestes disciplines eren bàsiques dins de l'humanisme. Les dones també podien educar-se, però normalment d'una manera més limitada, centrada en la lectura, la religió i les normes socials. També llegien i discutien idees de manera constant. El diàleg era fonamental per aprendre. No només adquirien coneixement, sinó que també pensaven de forma crítica i reflexionaven sobre la vida. Aquest palau va ajudar que Tortosa fos vista com una ciutat de cultura i coneixement. Combinava riquesa econòmica amb desenvolupament intel·lectual. Era un símbol de prestigi intel·lectual dins del territori. En resum, el Palau Oliver de Boteller no era només una casa, era un centre de coneixement, un lloc on s'aprenia i es debatien idees i on l'humanisme formava part de la vida quotidiana.